El jugador del Mallorca s'ha fracturat un dit del peu dret. És la mateixa lesió que no li va permetre jugar dissabte passat contra el Nàstic de Tarragona. Un dia abans, aquí ho veiem, durant l'entrenament, va rebre un cop molt fort. Era divendres passat. El jugador va fer repòs durant un parell de dies i fa dos dies, dimarts, Costas va ser infiltrat i es va tornar a entrenar. Però no ha anat bé. El remei ha estat pitjor que la malaltia. L'esforç de dimarts va acabar amb el dit romput i amb una baixa d'un mes.